como esos viejos árboles batidos por el viento. Jo, com a candidat a alcalde, em sento hereu del Joan Masgrau, que governava des de l'exemple i no des de l'autoritat. Ell sempre em deia que manar significa donar exemple, arribar al primer i marxar a l'últim. Em sento hereu d'aquesta manera suquera de fer política. Andreu Mallallo explicava en un article com Ronald Reagan identificava comunistes per delatar-los en el Hollywood dels anys 50. Ell deia: els comunistes són els que quan acaben els mítings arrepleguen les cadires i escombren la sala. Jo soc d'aquests que reconeixia el Ronald Reagan i us ho dic sincerament. Necessitem regidors i regidores, alcaldes i alcaldesses que s'arremanguin a replegar les cadires i escombrar la sala quan s'acaba la festa, quan ningú mira, quan ja no n'hi ha ni fotògrafs ni càmeres de televisió. Ho fem perquè ho hem mamat així, com el pagès, com el peó de la construcció. Nuestras manos, nuestro capital, perquè som fills de la cultura solidària del treball. Tenim les mans no per ficar-les en un banc i que ens donin interessos, sinó per ajudar, per echar una mano. Y eso os pido que nos echéis una mano, que me echéis una mano. Contad con mi palabra, os lo digo de corazón, porque yo siempre he creído que la política son hechos, pero también y sobre todo palabra y corazón.